T'hem vist, primera televisió protagonitzada per persones amb discapacitat intel·lectual, ja emet per internet. El projecte està impulsat pel grup cooperatiu Taller Escola Barcelona, entitat que des de fa mig segle treballa per la integració social i laboral de persones amb disminució psíquica. Vam pensar que era una molt bona oportunitat per treballar moltes habilitats i molts aspectes que sovint en situació de sala costen, i més amb ells, doncs, aspectes de lectoescriptura, habilitats socials, d'adequació de la indumentària del vestit, d'una manera engrescadora i que pensàvem que els enganxaria. En el primer programa, l'equip del TEP Vist ha entrevistat l'alcalde de Barcelona. Preguntat per qui mana a casa seva, Xavier Trias ha explicat aquesta anècdota familiar. La meva dona em va dir: o arregles les peixeres o quan vinguis les hauré dret. I vaig dir: no t'atreviràs a fer-ho perquè me n'aniré de casa si fas això. Vaig tornar a la nit, no hi havia peixeres. Diu: sí, què vas fer? Posar-me a llegir el diari com si no hagués passat res. Entre els convidats de les següents edicions hi haurà els blaugranes Carles Puyol i Víctor Sada i els periodistes Ramon Pellicer i Ariadna Oltra. Al projecte participen una trentena de joves amb una edat mitjana que ronda els 30 anys. El programa té periodicitat mensual i es pot seguir per internet des d'aquest divendres. Ara, amb aquell somni de crear una nova televisió com aquesta, fer presentador en alguns dies ja se m'ha fet realitat. Avui a casa meva estan molt emocionats i bueno, la meva família tenen unes ganes de veure-ho tot ja. Jo estic molt contenta i la meva família més encara. Per tots ells, l'experiència de fer un programa de televisió i entrevistar personatges famosos ha estat especial.